primera vegada en la història de la nostra democràcia recent, el valencianisme polític governa el nostre país. I això implica fer polítiques públiques pel nostre territori i la nostra gent. Per això mai serà possible si no hi ha un tracte just cap al poble valencià. Perquè ja n'hi ha prou de rebre caritat des de Madrid, ja n'hi ha prou, perquè no podem acceptar uns pressupostos generals de l'Estat que perjudiquen tant al País Valencià. Necessitem inversions justes per fer que avanci el nostre país. Necessitem un tracte just per a millorar el dia a dia de la societat valenciana. Necessitem un tracte just per a millorar les inversions i per continuar construint el país que volem. Algú s'estava queixant de l'oratge, però jo crec que ens va bé este oratge avui, perquè així no ens farà oblidar quants 25 d'abril, quan no érem govern, hem estat contra viento i marea manifestant-se en aquest o en altres monuments. Per tant, que ens servisca de recordatori, de que no acabem d'arribar i que això no és fàcil. Al final els valencians som els grans maltractats de l'Estat i al final serà veritat que haurem de queixar-nos, que haurem de, la frase que s'ha posat de moda, muntar el pollo, de crear el problema valencià per a que algú des de Madrid, no només des del govern, sinó també des d'altres partits que ara estan immersos en primàries, sembla que caïnites, tinguin en compte que els valencians no som un poble de segona, sinó que som un poble de primera. Hem de ser capaços de construir un relat atractiu i un relat que impregne la societat valenciana. Crec que estem construint-lo i el del tracte just és part d'aquest relat, igual que el corredor mediterrani, igual que l'educació pública, igual que primer les persones i reivindicar els drets socials, i per tant hem de ser capaços, tots els que estem així com a actuals maulets, d'impregnar la societat. Companys, la lluita continua i visca el País Valencià. Gràcies per vindre.